imatges que ens arriben des de la Vall de Bianya amb aquest cel enteranyinat o mig enterbolit per aquestes bandes de núvols prims que van marcant la setmana. Fotografia que ens capta amb el Sior Badosa des d'aquest punt nord-occidental de la comarca de la Garrotxa. Què ha de passar de cara a les pròximes hores? Doncs tenim una petita novetat, i és que es formaran boires costaneres que penetraran cap a la Vall del Fluvià i ens deixaran un matí bastant encapotat i bastant emboirat a molts punts de la comarca. Per tant, la boira serà la protagonista d'aquest dijous a primeres hores, pot arribar fins a la Plana d'Olot, pot arribar fins a la Vall de Bianya, fins a la Vall d'en Bas, però sobretot boira més tancada i núvols baixos més compactes a primeres hores a la Baixa Garrotxa, a Besalú, a la Vall de Mieres i també a la Vall d'Hostoles. A mesura que avanci el matí, s'aniran desfent aquests bancs de boira, poden quedar residualles o restes, vestigis de núvols baixos, especialment cap a Besalú, cap a Beuda o cap a Maià de Montcal. I durant el matí migdia no acabaran de fer net del tot aquests núvols baixos i poden esquitxar el cel, deixant l'ambient lleugerament variable. Però en general, dijous tranquil, després hi haurà núvols prims, potser alguna nuvolada de tarda, sense pluja i temperatures mínimes que pugen. Les màximes baixen una mica a causa d'aquests núvols baixos que impossibilitaran que hi hagi més radiació solar al migdia. Doncs bé, màximes de 22 a 24 graus, baixen 2 o 3 graus a tot estirar. Les mínimes pugen a causa d'aquesta advecció d'aire càlid que ens entra, que és la responsable que formarà aquestes boires costaneres. Valors mínims d'11 a 12 graus, per exemple a Besalú, no farà gens de fred a primeres hores del matí. A la resta de comarques de Girona, núvols baixos i boires, especialment durant el matí i sobretot a la costa i al prelitoral, que es poden endinsar a la Vall del Fluvià fins aquí a la comarca, Pla de l'Estany, la Selva, el Gironès, òbviament les comarques empordaneses, boires espesses que redueixen la visibilitat, atenció a la mobilitat i també després quedaran en forma de núvols baixos. S'aniran dissipant i sortirà el sol al migdia, un sol que estarà esmorteït per bandes de núvols prims que ja seran presents des del matí a l'àrea del Pirineu. Temperatures mínimes més altes, les màximes lleugerament inferiors. I a l'avanç del pronòstic, divendres, dissabte farà bon temps i temperatures que han d'anar pujant. Això sí, diumenge un altre canvi de temps, s'acosta un front fred que tornaria a fer recular les temperatures i provocaria un increment de la inestabilitat, ruixats, xàfecs i tempestes, sobretot durant la tarda. Però divendres i dissabte, temps tranquil, temps plàcid, alguns núvols prims, dissabte al matí poden tornar a reaparèixer algunes boires a la Vall del Fluvià i poques complicacions més fins diumenge. Per tant, primera meitat del cap de setmana que se salvarà de manera contundent. I sortim a l'exterior i veiem aquests salatges de núvols prims que deixen aquest cel tèrbol i acolorit a la posta de sol, com per exemple la d'ahir a la capital de la Garrotxa, imatge que ens capta amb el Sior Badosa, observin aquest cel clar, aquest temps esplèndid que ens envia l'Isabel Martín des de Riudaura, aquest cel empedrat, escardellat, que ens capta la Pilar Joan Uix des de Calldetenes a la comarca d'Osona, més fotografies, en aquest cas al Basagoda, amb alguns cúmulos humilis, que són núvols de bon temps poc desenvolupats de fa un parell de dies que la creixien a l'Alta Garrotxa, però l'estabilitat que tenim aquesta setmana impedeixen que puguin desenvolupar-se més i acabar descarregant algun ruixat o alguna tempesta. Fotografia, com dèiem, de Felip Ontoria, i acabem amb aquesta perspectiva que sempre ens encisa de Castellfollit de la Roca, el municipi d'extensió més petit de Catalunya i també un dels més peculiars amb aquesta cinglera i amb el riu Fluvià en primer terme, com veuen aquests núvols prims, núvols mitjans que estan marcant la setmana. Fotografia que ens envia en Ferran Planella. Nosaltres ens acomiadem aquí recordant aquesta novetat per demà. Molta boira a primeres hores del matí, especialment al centre, a l'est de la comarca, núvols baixos que després s'aniran desfent i deixaran pas a grans clarianes combinades amb bandes de núvols prims. Que vagi molt bé, fins demà.